I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Playing the same game when you come alone. I'm not alone, special when I come. Hate will make you cry, she's love me. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in a song, it's written on the wall. This is a call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, know we have it all. Hola, sóc l'aviador i aquest és el meu avió. Ja està una miqueta oxidat per el pas dels anys. Us vull explicar una història de quan jo tenia 6 anys. Però abans de començar, què em podríeu dir que hi ha en aquesta imatge? Barret. Barret? És clar, podria ser. Us explico la història i ho podreu entendre. En un llibre vaig veure com es representava una boa menjant-se un elefant. En aquell llibre també hi deia que les boes es podien menjar la seva presa sense tragar-se-la. I després es quedaven quietes durant 6 mesos. Vaig estar pensant molt sobre aquest llibre i vaig decidir fer el meu primer dibuix sobre la boa i l'elefant. Els hi vaig ensenyar als adults i ells em deien per què havia dibuixat un barret. Jo els hi deia que no era un barret, però és que els adults ja no tenen la mateixa imaginació que quan són nens i no entenien el que realment era. Vaig decidir fer el meu segon dibuix per a que ho entenguessin. Els hi vaig ensenyar i ells em van dir que no servia per dibuixar. Llavors vaig decidir deixar la meva carrera com a dibuixant. Fins ara he viatjat molt, per molts llocs del món. I a cada adult que em trobava que creia que tenia una mica d'aquesta imaginació, li ensenyava el dibuix. Sempre em deien que era un barret. Me n'adonava que no eren el que jo realment creia. Fins ara he viscut així, sense parlar amb ningú de veritat. Fins que fa 6 anys vaig tenir una avaria al Sàhara. Us l'explico i ho podreu entendre. M'he quedat sense aigua. Ara què faré? Ja ho tinc, repararé el meu avió. Però abans me'n vaig a dormir que ja s'està ponent el sol. Sisplau, dibuixa'm un xai. Dibuixa'm un xai. Què hi fas tu per aquí? Dibuixa'm un xai, sisplau. T'aviso, no sé dibuixar. No importa, dibuixa'm un xai. Te'l dibuixo a l'arena, que no tinc res. No, jo no vull una boa que té un elefant a dins. Les boes són molt perilloses i els elefants molt grans. El meu planeta és molt petit. A mi el que m'interessa és un xai. D'acord? No, aquest xai està molt malalt. Jo em vull un que estigui ben sa. Veus? Això no és un xai, això és un bo. Te banyes? No. Això és un xai que està molt bé. Jo em vull un que visqui molt temps.
Aquesta és la caixa. El xai que vols està dins. Això és el que jo volia. Creus que necessita molt temps per menjar aquest xai? Per què? Perquè el meu planeta és molt petit. Bé, no tan petit. Està dormit. Què és aquesta cosa? Això no és una cosa. Això vola. És un avió. El meu avió. Com? Has caigut del cel? Sí. Ah, que curiós. Així que tu també vens del cel? De quin planeta vens, tu? Tu vens d'un altre planeta? És cert que damunt d'això no pot haver venit de molt lluny. D'on ets? On és la teva casa? On vols portar el meu xai? La part bona de la caixa és que li farà de casa al xai quan sigui de nit. Sens dubte, i si ets bo també et donaré una corda i una estaca per lligar-lo durant el dia. Lligar-lo? Quina idea més rara! Per què? Si no s'escaparà, anirà qui sap on i es perdrà. I on vols que vagi? No ho sé, a qualsevol lloc, continuant el camí. El meu planeta és molt petit i continuant el camí no pot anar lluny. Ja estic cansat. Vindria a ser hora d'anar a dormir. Sí. Bon dia. He estat pensant i crec que sé d'on vens. D'on creus que vinc? Crec que vens d'un asteroide que que es diu B612. Va ser observat una sola vegada per un astrònom turc a través d'un gran telescopi. Va fer una gran demostració sobre la seva troballa, però no li van fer cas per les seves formes de vestir. Quina mania tenen les persones adultes de ficar nombres a tot arreu. Però al final l'astrònom ho va demostrar. Sí, va repetir la seva demostració, però en roba europea. Les persones grans sempre fan igual. No consideren les coses importants d'una persona. Crec que ja vindria sent hora de que comenci a reparar el meu avió. Jo no sé què fer, quedaré per aquí. Una pregunta. Creus que els xais es poden menjar els arbustos? Sí, és clar. Ah, que content estic. Per què ho preguntes si tampoc es poden menjar arbres molt grossos? Els baobabs, abans de créixer, són uns arbres molt petits. I per què vols que els teus xais es mengin els baobabs? Bé, anem. M'agraden molt les postes de sol. Anem a veure'n una. Haurem d'esperar Espera, a què? a que es pongui el sol. Sempre em passa el mateix. Sempre crec que estic al meu planeta. Un cop vaig veure pondre el sol 43 vegades. A la gent que està trista li agrada veure com es pon el sol. Aquell dia que vas veure 43 vegades les postes de sol, estaves trist, veritat? Bueno. Ara que penso, si els xais es poden menjar els arbustos, també es poden menjar les flors, no? És clar, els xais es mengen tot el que es troben. També les flors amb punxes? També les flors amb punxes. Llavors de què serveixen aquestes punxes? No serveixen per res, només són maldat. Oh, no et crec. Les flors són dèbils, són ingènues. Es defensen com poden. Tu creus que les flors... No, jo no crec res, només t'he dit això perquè callis, em tinc que ocupar de coses sèries. De coses sèries. Parles com els adults. S'ho confons tot ho barreges. Jo conec un planeta on vivia un senyor molt gran i savi. Es passava tota la vida fent sumes i mai havia estimat a ningú ni havia olorat una rosa. La veritat és que repetia cada dia el que deia ell. Soc un home seriós, jo soc un home seriós. Però en veritat no és un home, sabeu què és? És un bolet. Un què? Un bolet. Les roses fa milions d'anys que fabriquen espines. Però jo em pregunto, de què serveixen aquestes espines si al final no es poden defensar amb elles? Jo conec una rosa, és única i està en un planeta. Jo l'he deixat tota sola. És que això no és important, a cas? Ara que penso, et puc explicar com va passar tot. Anem.
tota despentinada. Que bonica que ets. Veritat, he nascut al mateix temps que el sol. Em sembla que ja és hora d'esmorzar. He de marxar del meu planeta i buscar uns amics, però abans em despediré de la Rosa. Adeu. Adéu, fins aviat. He sigut una tonta, perdona'm, procura ser feliç. Si jo t'estimo, ha sigut la meva culpa que tu no ho sapiguessis. Però això no té importància, i tu has sigut tan babó com jo. Intenta ser feliç. Però estaràs bé? Sí, l'aire fresc de la nit em farà bé, sóc una flor. Potser serà necessari que suporti 2 o 3 erugues si vull conèixer papallones. Crec que són molt boniques. Si no, qui vindrà a visitar-me? Tu estaràs molt lluny. I en relació a les feres jo no els tinc por. Jo tinc les meves urpes. I no prolonguis més el teu comiat. No sé si marxar, doncs marxa una vegada. Dad paso al rey. Dad paso al rey. Ah, aquí tenemos un súbdito. Aproxímate para que te vea mejor. La etiqueta no permite bostezar en presencia del rey. ¡Te lo prohíbo! No es puedo evitarlo. Es que tú me echas ya. Bueno, pues te ordeno que bosteces. Hace años que no puedo bostezar a nadie. Sí, vale, que me da vergüenza. Bueno, pues entonces te ordeno que lo bosteces. Señor, no. Te ordeno que te sientes. ¿Podría preguntar? Te ordeno que me preguntes. Señor, ¿sobre qué gobierno? Soy el rey. Sobre todo. ¿Todo eso? Sí, sobre todo eso. Estrella, lo obedece. Naturalmente. ¿Y puedes dar solo que se ponga? Si yo le diera a un general de volar en flor, y en general no ejecutase una orden, ¿de quién sería la culpa? ¿Tuya o mía? Usted. Exactamente. Hay que pedir a cada uno lo que cada uno puede dar. ¿Ya no puedo eso? La tendrás. ¿Con eso? Será hacia las 7:40. Marcho. No, no te vayas. Te nombro el ministro. ¿Ministro de qué? De justicia. Aquí no hay ningún perfil. Ya, pero te juzgarás a ti mismo. Es mucho más difícil juzgarse a sí mismo que juzgar a los demás. ¿Crees que marcho? No te vayas. Te nombro mi embajador. Después de gran somos extraños. Ay. Ostras, si tengo más súbditos. Os ordeno que me aplaudáis. Hola, Hola, qui ets? el bebedor y tú. El petit príncep. Què fas aquí? Bebo I per què veus? para olvidar Per olvidar què? que siento vergüenza. Vergonya de què? Vergüenza de beber. Deia un adulte que les persones grans són molt estranyes.
podria apagar el farol. Oi, que és bonic aquest treball? El farol sembla una estrella. Hola, com és que acabes d'apagar el farol? És la consigna. Que tingui bon dia. I com és que l'acabes d'encendre? És la consigna. No ho entenc, què és la consigna? La consigna és la consigna. Bona nit. Bon dia. Ara estàs aquí? És que li acabo de fer una pregunta i encara no m'ha respost. No marxaràs fins que et responga, oi? Doncs, si et soc sincer, no. Així que m'ho explica, no? Doncs sí, la consigna és una ordre o instrucció que se li atorga a algú. Em sembla molt bonic el teu treball. Doncs sí, però no és raonable, perquè abans s'ensenia el farol pel matí i l'apagava per la nit. Et puc ajudar a que torni a ser raonable? Sí, m'encantaria. Mira, és pot ser fidel i alhora mandrós. Mira, el teu planeta és tan petit que si vols hauràs de caminar i el dia durarà tant com vulguis. Però això no em serveix, jo el que vull és dormir. Doncs no tens molta sort. Doncs no tinc molta sort. Bona nit. Aquest home seria despreciat pel rei i pel bevedor, però és l'únic que no sembla ridícul. És l'únic del que em podria haver fet amic, però el seu planeta és massa petit per als dos. Et trobarà a faltar durant les 400.000 postes de sol. Jo també. Mira, aquí tenim un explorador. Hello, good morning. Where do you come from? Vinc d'un planeta molt petit. Què ho feu aquí? Què és aquest llibre tan gros? I'm a geographer. Què és un geògraf? I'm a wizard. I know about cities, rivers, mountains. I also know about seas and deserts. Saps quins són els rius, muntanyes i deserts? Això sí que és interessant. Això sí que és una ofici de veritat. És molt bonic el vostre planeta. Què hi ha oceans? I don't know. Ah, i muntanyes? I don't know. I ciutats, i rius, i deserts? I don't know. Però sou geògraf. That's right. I'm geographer, not an explorer. Geographers don't count cities, rivers, mountains. Explorers do and they tell us. But explorers can be liars. And liars provoke catastrophes on geography. Són mentiders els exploradors? Yes, some of them can be liars or drunkards. Drunkards see double and it's a problem. I veuen dobles borratxos? Yes, when they drink see double. See two monsters instead of one. Conec algú que seria mal explorador. It's possible. Aneu a veure els descobriments dels exploradors? No, it's too complicated. But we ask explorers for proof. For example, if discovered a mountain, we ask him to bring big stones. Clar, així podeu estudiar les pedres sense anar a la muntanya. That's right. But you are coming for another planet. You are an explorer. Tell me about your planet. No és molt interessant. Hi ha 3 volcans, 2 en activitat i un apagat, però mai se sap. You don't know. Can the volcano blow up? Els volcans apagats poden tornar a explotar. I també tinc una flor. Geographers don't count flowers. Per què no porteu flors? És el més bonic. Because flowers are ephemeral. Què vol dir efímer? Geography books are the most interesting, and we geographers only write things last forever. És impossible que els oceans es quedin sense aigua, però un volcà que està apagat pot tornar a estar en activitat. Però què vol dir efímer? No ho entenc. Yes, but geographers, whether don't care for is awake or not. We care for the mountains. Mountains don't change the place. Don't is ephemeral. They last forever.
Però què vol dir efímer? Ephemeral means this can disappear. This don't last forever. Vol dir que la meva flor pot desaparèixer? Of course, your flower is ephemeral, don't last forever. Ah, ara ho entenc. La meva flor és efímera, perquè sol té 4 espines per defensar-se de tot el món i jo l'he deixat tota sola a casa. Què me recomanaríeu abans d'anar al meu planeta? The earth got a good reputation. D'acord, aniré a la Terra si m'ho aconselleu. Per fi estic a la Terra. Bon dia. Bon dia. Qui sou vosaltres? Són les roses. Com s'enfadaria la meva rosa si vegués tot això? Es moriria de la vergonya. Seria capaç de fer veure que es mor només per deixar-me a mi en ridícul. Em creia ric amb una flor única i no tinc res més que una flor ordinària. Això i els meus 3 volcans, que tan sols m'arriben pels genolls i un d'ells està extingit per sempre. Realment, no sóc un gran príncep. Bon dia. Bon dia. Estic aquí sota la pomera. Qui ets tu? Que bonica ets. Sóc una guineu. Vine a jugar amb mi. Estic tan trist. No puc jugar amb tu, no estic domesticada. Ah, perdona. Domesticar? Algú sap què vol dir domesticar? Què vol dir? Tu dis. Explica-m'ho tu millor. Què significa domesticar? És una cosa jardinada. Significa crear vincles. Crear vincles? Veuràs, tu no ets per a mi, n'és un noiet igual que altres noiets més, i no et necessito per a res. Ni tu em necessites a mi. Però si tu em domestiques, tindrem necessitat un per l'altre. Jo seré per tu únic al món i tu seràs per mi únic al món. Ah, començo a entendre. Hi ha una flor. Crec que ella m'ha domesticat. És possible, a la Terra es veuen tot tipus de coses. A la Terra? No és a la Terra. En un altre planeta? Sí. Hi ha caçadors al teu planeta? No. Que interessant. Hi ha gallines? No, tampoc. Res és perfecte. Ai, la meva vida és molt monòtona. Jo caço gallines i els homes em cacen a mi. Totes les gallines s'assemblen i tots els homes són iguals. Sempre és el mateix. I m'avorreix una mica. Però si tu em domestiques, la meva vida estarà plena de sol. Jo no menjo pa i, per tant, el blat és per mi algo inútil. No em recorda res i això em fica trist. Però el blat és daurat i em recordarà a tu. Sisplau, domestica. M'agradaria, però no tinc molt temps. I he de buscar amics i conèixer moltes coses. Només és conèixer bé les coses que domestiques. Els homes ja no tenen temps de conèixer res, o compren tot a les botigues. Hi ha botigues que venguin amics, els homes ja no tenen amics. Si vols un amic, domestica. Va, i què tinc que fer? Tens que tenir paciència. Al principi et sentiràs una mica lluny de mi, però a poc t'aniràs sentint una mica més a prop. D'acord, ara he de marxar. Fins demà. Bon dia. Hagués sigut millor que haguessis vingut a la mateixa hora que ahir. Així sabré amb quina hora tinc d'estar preparada i quan preparar el meu cor. Però si vens en qualsevol hora mai ho sabré. Els ritus són necessaris. Ai, perdona. Què és un ritu? Un ritu és una cosa que es fa sempre, com un ritual, una cosa que es fa habitualment. Em domesticaràs? Ho intentaré. Ai, ploraré.
És culpa teva. Jo no volia fer-te mal, però tu has volgut que et domestiqués. Cert, I ploraràs. segur. No guanyes res. Guanyo. Guanyo a causa del color del blanc. Ves a veure les roses i comprendràs que la teva és única al món. Tornaràs a dir-me adéu i jo et regalaré un petit secret. No sou res. I no us assembleu en res a la meva rosa. Ningú us ha domesticat, i vosaltres no heu domesticat a ningú. Sou com la guineu era abans, que ningú la diferenciava dels altres 100.000 guineus. Però ara l'he fet a la meva amiga, i és única al món. Sou molt boniques, però esteu buides, i ningú donaria la vida per vosaltres. Qualsevol que us vegi creuria que la meva rosa és igual que vosaltres, però ella és diferent. Adeu. Adéu. Aquest és el meu petit secret, que més senzill no pot ser. Solament amb el cor es pot veure bé, l'essencial és invisible als ulls. L'essencial és invisible als ulls. El que fa més important a la teva rosa és el temps que has perdut amb ella. El temps que he perdut amb ella. Els homes han oblidat aquesta veritat, però tu no tens que oblidar-la. Ets responsable de lo que domestiques, ets responsable de la teva rosa. Soc responsable de la meva rosa. Adeu. Bona nit. Bona nit, sóc la serp. A quin planeta heu anat a parar? A la Terra, a l'Àfrica. O sigui, que no hi ha ningú a la Terra. Això és el desert és molt gran i no hi ha ningú. Em pregunto si les estrelles estan il·luminades perquè cadascú algun dia pugui trobar la seva. Mira, just a sobre està el meu planeta, però que lluny. És bonic. Què vens a fer aquí? Tinc problemes amb una flor. Ah, On són els homes? M'hi trobo una mica sol al desert. entre els homes també t'hi trobes sol, Ets una bèstia ben curiosa, prima com un dit. però sóc més poderosa que el dit d'un rei. No crec que siguis gaire poderosa, no tens hipotes ni pots viatjar. Però puc portar-te més lluny que un vaixell. Els que toco és tot una terra d'on venen, però tu ets pur i vens una estrella. Em dones pena, tan sol, en aquesta terra de granit. Si algun dia et trobes sol, puc ajudar-te. Oh, ja t'he entès, perfectament. Però per què sempre parles amb enigmes? Els resol tots. Ja he acabat la meva feina. Mira, és el petit príncep a dalt d'un mur. Espera, sento que parla. No te'n recordes? No era ben bé aquí. Sí, sí que és el dia, però no és el lloc. Naturalment, el gros on comencen les meves petjades a la sorra. Només cal que m'hi esperis. Vindré aquesta nit. Tens bon verí? Estàs segura de no fer-me patir gaire estona? Ara vés-te'n, vull baixar. Què és aquesta història? Parles amb serps, ara? Estic content que hagis trobat el que li fa avió. Per fi podràs tornar a casa. Com ho saps? Justament ara et venia a dir que contra tota esperança he lograt fer la meva feina bé. Bueno, jo també torno a casa avui. Però és molt més lluny, més difícil. Tinc el xai, tinc la caixa de xai i tinc el morrió. Què has passat tu amb la serp?
Passaré més poc aquest vespre. Jovenet, et vull tornar a veure riure. Avui farà un any. Farà un any de que la meva estrella es fiqui damunt d'on vaig caure fa un any. Oi que és un malson tota aquesta història de la serp, la cita i l'estrella? Ves. M'agrada veure't riure. És com amb les flors. Si tu estimes una flor i està en una estrella, quan miris al cel de nit veuràs que totes les estrelles tenen flors. És com amb l'aigua. L'aigua és com la música. És bona. És clar. Per algunes persones, les estrelles són guies, per altres només són estrelles. Però tu tindràs estrelles com no les té ningú. Jo estaré en una d'aquestes. I riuré, i viuré en aquesta. Quan miris al cel i estàs consolat, veuràs que jo, el teu amic, estaré en una d'aquestes i riuré. I totes les estrelles riuran. Tens raó. És com un joc. Tu tindràs 500 milions de cascavells i jo tindré 500 milions de fonts. Què vols dir amb això? Saps, aquesta nit no vinguis. Semblarà com si em morís, com si patís, però no val la pena, no vinguis. No et deixaré sol. Serà hora d'anar-nos-en a dormir. Ah, mira, estàs aquí. T'he dit que no vinguessis, que no valia la pena. Jo, la veritat és que... t'he dit que no vinguessis. És massa lluny el planeta on vaig. Aquest cos, massa. Serà el tic que deixa aquí. Serà com una escorça abandonada. No són pas tristes les escorces velles. La meva rosa, La meva... Jo soc responsable. Està en un planeta, està tota sola. I la tinc que cuidar. Bueno, ja està. S'ha acabat. no li havia explicat a ningú, perquè al pensar en el petit príncep em posava molt trist. Els companys que em van tornar a veure viu estaven molt contents. Jo estava trist, però els deia que era el cansament. Ara ja estic content perquè sé que en algun lloc el petit príncep ha arribat al seu planeta. Per la nit observo i escolto les estrelles perquè sé que en una d'elles hi és ell i sonen com 500 milions de cascavells. Ara que hi penso, al marxar no li vaig donar la corretja. Segur que mai ha lligat el xai. Em pregunto què deu haver passat al seu planeta. El xai es deu haver menjat a la flor? Segur que no. Segur que el petit príncep tanca la rosa cada dia amb la campana i vigila el xai. Aleshores soc feliç i totes les estrelles riuen suaument. Però hi ha dies que penso, mira, segur que avui el petit príncep se n'ha oblidat de tancar la flor o el xai ha marxat silenciosament. És un misteri molt gran, també per vosaltres, que estimeu el petit príncep, saber si en algun lloc de l'univers un xai s'ha menjat una flor o no. Mireu al cel i pregunteu-vos, el xai s'ha menjat a la flor o no? I cap adult entendrà per què això és tan important.
la nostra obra de teatre que l'han fet molt de gust per tots vosaltres. Gràcies. Si teniu alguna pregunta, ens podeu preguntar. Per segur que algú de vosaltres té alguna pregunta a fer-vos, seguríssim. Qui vol fer una pregunta? El primer o la primera que serà... No serveixen les preguntes personals. Ah, no. Sobre l'obra. L'Anna és millor ells que els de 5è i 6è, Perquè els grans l'Anna és millor ells, perquè els grans tenen moltes preguntes i ells no en tenen cap ni una. Segur que no teniu cap pregunta a fer-los? Veus? Una. Una allà i més. L'Edwin en vol fer una. Vinga, no et moguis, no et moguis. Quan parlàveu, com és que passava lo del micro d'apagar-se, saps? Solo quería preguntar eso. Això és qüestió tècnica, Això és qüestió tècnica. La Laia pot fer una altra, va. Que si no sentirem a la Laia, si no callem, va. Heu actuat tots? Si no actuava, Clar, és que La majoria sí que m'he... quasi tots hem actuat i els que no pues, feien el més necessari, que és estar darrere de l'actuació. Perquè si no, sense aquestes persones no ho hauria pogut fer. Ara molt bé. Què ha passat amb el petit príncep? Aquest llibre és molt per utilitzar la imaginació. Us podeu imaginar vosaltres al final. Què creieu que ha passat? Ha tornat a su planeta? No, escolteu. Mireu, si feu preguntes, a veure, aquí hi ha una cosa. Si els feu preguntes i ells els volen respondre, hem d'estar callats, si no, no ho entendrem, No ho entén. Mira que al petit príncep feia una pregunta. Tu fes una pregunta, no? Què ha passat? Què creieu que ha passat? Que ha tornat o que no ha tornat? I com ha viscut el xai? Ara, el xai està al planeta del petit príncep, d'acord? I el guarda cada nit perquè no es mengi a la flor. És que si l'han dibuixat com ha viscut. Com ha presbira, vol dir? Perquè quan al sortir de la Terra, el petit príncep, el seu bloc de notes, el dibuix aquest del xai, de la caixa ha sortit el xai i està voltant pel planeta. I quanta gent podeu actuar si sou molts? No ho entenc, no costa molt fer-ho amb tanta gent. Costa molt, però d'això serveix estudiar i preparar-nos. Quants petits prínceps éreu? Quants som? Quants petits? Set en total. Set. A veure, els petits prínceps, tots aquests eren... Vaja, quina varietat que tenen de petits prínceps, Set. El proper dia diu que portaran el xai, va. I l'Eric hi tanquem, Sí o no, Eric? No? Lisa, tanqui. Per què parlàveu amb tants idiomes? En anglès, en castellà... Perquè els idiomes són molt importants i hem considerat ficar el castellà i l'anglès. El geògraf parla anglès, el borratxo i
i el rei parla en castellà. Qui parlava en anglès? El geògraf. Ja, però... La geografia. Sí, sí. Ja està? L'última hi és o no ho deixem aquí? Ell tenia una pregunta. Aquí està. L'Eric, l'Eric sí o no? Eric, sí. Sí, la fas? No? Segur? Sí, va. Pues diu que no. Diu que no. No, escolteu, ja està, no, que no la vols fer. Està? Doncs mira, els donem un fort aplaudiment, d'un de comiat ja, per fort, molt fort. Molt fort. I ara els demanem que quan tornin a fer, quan facin la primera obra de teatre que fan una altra, que també la vinguin a fer aquí a l'escola. Sí, si volen, que tenen l'escola oberta. Vinga, a reveure.